i avui serà un gran dia, aprofita'l. Avui aprendrem a llegir més ràpid, bastant més ràpid. No sóc de llegir, això almenys em van dir de petit, saps aquell afany de classificació que tenia el sistema educatiu de fa uns anys, tu ets més de lletres, tu ets més de ciències, tu no saps cantar, tu no saps dibuixar. No he sabut de llegir, o això m'havien dit, no? De petit em van fotre en l'aire, crec, tota possibilitat d'iniciar una vida lectora fent-me llegir llibres de merda com Els Oden Pitus, Cantos de Vida y Esperanza, de Rubén Darío, Els 100 años de soledad, de Gabriel García Márquez, Oliver Twist, de Charles Dickens, i un horrible que crec que es deia Cinco Lobitos, que la meitat de la pàgina eren referències dels numerets que hi havia a la part de dalt de la pàgina. Després, a més, et feien escriure el resum del llibre, que servia per dir-te també que no sabies ni entendre el que t'havia dit el llibre, ni escriure el que t'havia dit el llibre. Coses de la vida. Avui, però, en canvi, em veig en cor de fer un vídeo d'explicar-te tècniques de lectura per llegir més ràpid i veurem, a més, també per comprendre i entendre millor. I fixa't que parlo de llegir més ràpid, no de llegir més ràpid que tu. No parlo de si jo llegeixo més ràpid que tu, perquè aquí cadascú té la seva velocitat de lectura, cadascú té la seva velocitat de comprensió, igual que cadascú té la seva capacitat de córrer. No, certament jo no seré mai tan ràpid com Usain Bolt, el jamaicà amb rècord del món en els 100 i 200 metres llisos, però si algú m'explica unes tècniques per córrer més o millor, segurament milloraré la meva pròpia marca, no? Doncs això, unes petites tècniques ens poden ajudar a augmentar la nostra pròpia velocitat de lectura. Tots llegim molt cada dia, estem rodejats de lletres i de paraules, no novel·les, però acabes llegint diaris, posts, e-mails, al Twitter. El que us explicaré us servirà per llegir qualsevol cosa, però realment on en traureu profit és quan llegiu un llibre o un document relativament llarg. Quan va ser que vas tenir per darrer cop una classe de lectura? Quan tenies 9 anys? 10? Creieu que la forma que teniu ara de llegir com a adults és la que us van ensenyar quan teníeu 9 o 10 anys, que estàveu en aquell procés d'aprendre a llegir? La vostra capacitat ha augmentat molt de comprensió i no l'heu posat en pràctica i continueu llegint amb una velocitat normal d'aproximadament 200 paraules per minut. Us imagineu? Fàcilment podeu augmentar un 50 o 100% aquesta velocitat. A l'acabar el vídeo tindreu unes pautes de fer-ho i després dependrà de vosaltres d'aconseguir-ho o fins i tot superar-ho de llarg. La primera tècnica que us canviarà la vida lectora és la subvocalització. Recordeu que us vàrem ensenyar, quan us vàrem ensenyar a llegir, ens feien a tots llegir en veu alta, i a mesura que avançaves i llegies bé en veu alta, et deien, perfecte, ara ja pots llegir en veu baixa, ja pots llegir per tu, que no et sentim, llegir per tu, en veu alta, però per tu, que no et sentim. I així és com ens van ensenyar a llegir en veu baixa, perquè hi havia llegir en veu alta i llegir en veu baixa. D'això se'n diu subvocalització. I és la primera lliçó que es van deixar d'ensenyar-nos a l'hora d'ensenyar-nos a llegir. Hem d'eliminar la subvocalització. La subvocalització és aquella veueta que sentim a dins quan estem llegint. El nostre cervell està processant allò que llegeix, està processant aquella informació, la introducció d'una paraula i com s'hauria de gesticular a través de la parla. I encara que el frenem, que no la pronunciem aquesta paraula, sí que perdem el temps d'aquest procés que li fem fent al cervell. És a dir, fins i tot si el parem, si no pronunciem la paraula i fins i tot si no movem la boca, frenem només el darrer estadi, fem tot el procés mental perquè la paraula soni i després just quan anem a fer-la sonar fem que no soni. Això fem
fem perdre molt de temps, molta energia en el nostre cervell, i es tracta d'eliminar la subvocalització, i això és una feina, és un exercici a fer, has d'estar conscient de que quan llegeixes no vols pronunciar aquella paraula, només la vols introduir en el cervell. La segona tècnica és la visió perifèrica, l'agrupació de paraules. El concepte és que no ens cal llegir totes les paraules, ni llegir-les d'una en una. S'han de llegir agrupacions de paraules. Hi ha un tema aquí de concepte. Al final, l'escriptura és una forma més de comunicar-nos. Hem establert lletres com la unitat bàsica, que aquestes formen paraules, i les paraules frases, però el que té sentit, el que ens transmet informació al final, normalment és aquest conjunt, és la frase. Si heu pogut viure l'aprenentatge d'un nen quan comença a llegir, aquell comença aprenent les lletres d'una en una, i aquelles lletres juntes les acaba convertint en paraules que li has d'ensenyar què són les paraules, perquè en algun punt ajunta diferents paraules, perquè per ell tots són lletres i espais que va tot seguit. El primer pas és que ajunta aquestes lletres per fabricar paraules, i després toca entendre-les. I després toca aquestes paraules juntes convertir-les en alguna cosa que tingui sentit. Quan aquestes paraules juntes, al principi de llegir-les, aquestes paraules juntes no som capaços de donar-los sentit. Tot i haver llegit, aquell nen ha llegit les paraules en veu alta, li dius, i ara què has dit? I no sap què ha dit, no ha fet el procés d'entendre-ho. Si nosaltres només llegim paraules, correm el risc que ens passi el mateix, que llegim aquestes paraules i després les haguem de connectar entre elles, quan això ho podem fer-ho de cop, perquè el que té sentit és la frase de cop. En altres llenguatges podríem parlar de que les unitats, les peces, els blocs de construcció són diferents. En llenguatges com el xinès o el llenguatge musical, les partitures, el pentagrama, els llenguatges de programació informàtic, tots tenen això, les peces diferents. Al final el que hem de tenir és el conjunt de què diu tota aquella frase per entendre'ns. Tot aquest rotllo és per dir-vos que si ens limitem a llegir paraules, perdrem concepte i perdrem temps. Hem d'aconseguir fer agrupacions de paraules, i hi ha diverses tècniques per fer-ho. La més utilitzada és agrupar el llibre. Si agafem un llibre, gràcies Jair per un llibre tan entretingut. Si agafem un llibre amb una pàgina normal, depenent de la mida de la lletra, podem estructurar la columna que estem llegint en blocs de dos columnes o 3 columnes de lectura, de forma que el nostre ull aniria saltant en 2 o 3 punts de la pàgina i no en totes les lletres i en totes les paraules després. Per tant, saltaríem de bloc en bloc. Un llibre com aquest, que és ample i amb lletra gruixuda, però probablement serien 2 blocs, i això seria la primera tècnica per ajudar-nos a anar saltant de punta a punta de pàgina, intentant agrupar i copsar paraules senceres. Tercera mancança que tenim, o tercer canvi que podem fer. La nostra vista, el nostre sistema de visió és complicat i certament no està pensat per traçar línies. La nostra visió ens ha servit a nivell antropològic, no? Per detectar perills en una profunditat, en una àrea global, i no per fer detectar aquests punts negres sobre un fons blanc i fer-los en un traçat de línia. Sovint, si no estem molt concentrats, ens movem de línia, ens perdem entre paraules, i encara que estiguem molt concentrats estem gastant altre cop aquella energia que tenim, aquell processador que tenim de cervell, en no moure'ns de la línia, en comptes d'intentar absorbir aquella informació que se'ns ha posat sobre la taula. Sovint els llibres de butxaca tenen una lletra bastant col·lapsada, una mica per intentar minimitzar pàgines i per tant cost. En els llibres digitals no tenim aquest problema i ens permeten fer una separació entre línies molt més important.
cosa que ens permet no tenir cap problema de saltar-nos de línies. Si les línies són molt juntes, podem fer servir el dit, el boli, un regle per ajudar-nos a no saltar-nos de línia i, junt amb aquesta línia, fer aquells punts dintre la pàgina que dèiem. Si apliquem aquestes tècniques, si les treballem, segurament no serà de forma immediata, però aconseguirem ràpides millores en la velocitat de lectura. Prou, entén el concepte i fixa-t'hi, agafa un llibre i juga a pensar i fixar-te en que no subvocalitzes, en intentar no llegir totes les paraules, sinó triar-ne unes quantes i anar saltant i que les altres es llegeixin a través de visió perifèrica. I el tema de les línies, si tens un llibre digital, espaia-les una mica més, si no, fes servir un regle, un subratllador, una guia, el dit. Compte que hem de mantenir sempre la nostra capacitat de comprensió, perquè al final llegim per entendre coses. I hem de ser conscients de si estem entenent o no estem entenent i de quin volum d'informació estem entenent. És a dir, hi haurà textos que ens requeriran molta comprensió i haurem d'entendre exactament tot el que ens està dient aquell text, i altres, en canvi, amb una mitjana del 70% serà més que suficient. Hi haurà també textos que seran per nosaltres, pròpiament per nosaltres, per cada una de les persones seran molt difícils d'entendre's, alguns costaran molt, altres costaran poc. Per practicar quina és la nostra capacitat de comprensió i, per tant, per ser conscients de que entenem o no entenem, hi ha un exercici que és molt senzill, que és augmentar la nostra velocitat de lectura per sobre del nivell de comprensió. És a dir, hem d'agafar un llibre, una pàgina qualsevol, i llegir-la tan ràpida com puguem, utilitzant totes aquestes tècniques, fins al punt que no haguem entès què deia, ens hem perdut. Allà haurem superat aquest nostre límit de velocitat i, per tant, haurem d'anar un pas enrere per tindre la velocitat màxima dintre la comprensió desitjada. També, per tal de millorar la comprensió, especialment en llibres de no ficció, i és millorar la comprensió i millorar també la retenció, hi ha un parell d'exercicis que val la pena fer. I el primer és fullejar el llibre. Revisar l'índex, entendre l'estructura del llibre, saber quants capítols té, quantes pàgines té, quina mida de lletra té, familiaritzar-te amb el llibre abans de començar-lo a llegir. Detectar potser també a través d'aquest índex quines parts del llibre són molt interessants per tu i, per tant, hi hauràs de dedicar aquell 100% de comprensió que dèiem, o quedar-te només amb el 70% perquè són parts d'introducció, de descripció, que no són el focus on t'has de posar. I la segona part d'aquesta millora de comprensió i retenció seria el tema de subratllar i anotar. Igual que hem après consells per accelerar la lectura en la major part del llibre, en alguns punts haurem de dedicar un temps més ample a rellegir-los, a subratllar-los, a fer-hi notacions. Són aquells punts que tenen més interès per nosaltres. Sabeu que la millor forma d'entendre, recordar les coses és explicar-les, o, millor dit, fer la reflexió de com les explicaríeu, no? El típic exercici de resum de llibre. L'odiós exercici de resum de llibre és perfecte ara que no t'avalua ningú. Pots escriure tu com vulguis, és el teu resum del llibre, o el que recordes tu del llibre, o el que tu t'agrada, o el que t'interessa més, escrit com tu vols, perquè és per tu i sempre, sempre estarà bé. Serà excel·lent, o assoliment excel·lent, que diuen ara. Ben escrit, mal escrit, és la teva percepció del llibre i el que t'ajudarà a tu retenir aquell resum, aquella informació. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo, que llegeixis molt i més ràpid perquè puguis llegir més, però sempre, sempre llegeix el que vulguis, el que t'agradi. Una recomanació que no és ben bé ni per llegir ràpid ni per comprendre, però que no pot fallar, una recomanació molt important. Si un llibre no t'agrada, no el llegeixis, no és per tu, no el deixis allà al costat com un càstig d'un llibre que no has acabat, guarda'l, aparta'l, o regala'l,
o fes-ne el que vulguis, no el llencis, un llibre no és per llançar mai, però regala'l, dona'l a algú, deixa'l en un lloc d'intercanvi de llibres, però treu-te aquest llibre de sobre perquè hi ha infinitat de llibres, pots triar els que vulguis, no tothom els agrada el mateix llibre, i especialment no en el mateix moment de la vida. Per tant, un llibre que en un moment de la vida no t'ha agradat, després t'agradarà molt, o al revés. Recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me, ja ho saps, si t'ha agradat, fes un m'agrada aquí sota. Si encara no estàs subscrit i no et vols perdre el següent vídeo a l'altre costat, m'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix, a través del blog, on vulguis. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú, que m'ajuda molt a seguir fent créixer el canal, els seguidors del canal. Com sempre, totes les novetats a bartu.cat. Gràcies per escoltar-me, gràcies per compartir. Fins una altra.